quines diferències veus amb l'activisme d'ara, amb el d'abans? Que abans era com més homogeni, no? Era com una línia, no?, de dir, bueno, el discurs de l'home gay a la sequeta, o de la lesbiana, o del... No? Mica en mica es van ampliar el tema LGTBI, però jo penso que ara hi ha molts discursos i, per tant, és molt més enriquidor. Pues, jo ara mateix, pues, tal com has dit una mica, que abans el moviment LGTBI era més homogeni, clar, a mi em dóna la percepció que abans pues, es visibilitzava més l'home gay, a mesura que han passat els anys, també una mica pues, això s'ha posat el focus a altres realitats, també s'han posat paraules que abans no s'utilitzaven, per exemple, pues, això, pues, ara mateix pues, amb el tema trans no és una paraula que fa 30 anys s'utilitzava com a paraigua o transgènere. Ha estat bé per també pues, aprendre una mica, ¿no?, a posar paraules correctes. Jordi, ¿crees que es relevante que queden constitucionalmente leyes a favor de nuestro colectivo? No nos las han regalado y las hemos conquistado y hay que saberlas usar cuando son necesarias. Por ejemplo, se denuncian muchas más agresiones ahora que antes. ¿Hay más ahora que antes? Seguramente sí. Claro, y justamente con lo que pasó desde lo de Samuel, que fue como muy popular a nivel mundial también, 2 veces me atacaron en la calle como diciéndome maricón de mierda y me patearon. O sea, está habiendo más visibilidad de ataques y siento que estas leyes al final deberían de existir. És important i és necessari perquè al final, bueno, per exemple, la llei trans contempla coses que ens afecten en el nostre dia a dia i que són imprescindibles perquè puguem sobreviure més o menys en aquest món. El que no crec és que hagin de ser el nostre objectiu final, no? O sigui, per mi el nostre objectiu final doncs potser és que no existeixi transfòbia, no que hi hagi d'haver lleis que ens permetin anar tirant per un món ple de transfòbia, no? Jo crec que, tal com estem, o sigui, és que amb el nivell de precarietat, l'esperança de vida que tenim, o sigui, tenim unes taxes d'atur del 80 i pico %, esperances de vida tristíssimes. Crec que estem en punts prou delicats com perquè qualsevol llei o qualsevol cosa que pugui ajudar-nos una mica a poder fer la nostra vida normalment, o, bueno, normalment, que entenem per normal, no? Però que és important. Més agradable, no? Clar, almenys no tan terrible, no tan heavy, no tan dura, no? Clar. Sí. Tota la feina que s'ha fet des dels col·lectius ha tingut una resposta a nivell de polítiques, que al final és una mostra de que hi ha coses que estem dient i que estem fent i que serveixen per alguna cosa, no? Tens raó, hi ha moltes coses que s'han recollit a les lleis, per exemple, i que han canviat la societat, i les ha canviat per bé. Per exemple, el matrimoni igualitari, val? Jo vaig ser de les que vaig lluitar en contra, pero durant molt de temps, y en canvi vaig acabar casant-me. ¿Y crees que esto también como que, por ejemplo, lo del matrimonio, ¿no? Que es hetero, pero ahora también hay matrimonio homosexual, que si esto nos llega a ser como homonormativos al final? Yo no veo riesgo de heteronormativización, porque incluso al matrimonio le hemos dado la vuelta. El matrimonio era una forma de control del hombre sobre la mujer, que viene de un determinado momento histórico anterior al capitalismo. La meva percepció és que més que assimilar-nos al sistema, el que hem fet és transformar el sistema. És a dir, en certa forma hem contaminat aquesta heterosocietat i l'hem tornat menys hetero. Efectivamente, el sistema tiene unas garfias muy poderosas y todo lo que lo pueda poner en peligro va a intentar ponerle un papel de celofán para poder ser asimilado. Sí, es como el capitalismo en el momento en el que ve que algo es altamente utilizable como vía de adquirir beneficios en empresas, lo que sea, todo le va bien. Jo crec que el sistema està començant a dir, bueno, vale, ja no puc amagar, o sigui, no puc seguir trepitjant a la penya trans i escombrant-la sota la catifa fent veure que no hi són. Llavors, clar, l'altra alternativa del sistema, quan no pot amagar una realitat que no li agrada, és maquillar-la i fer que s'assembli tant com pugui a la realitat que sí que li agrada, no? Clar, o sigui, a mi m'entra a vegades una mica com la contradicció aquesta, no? Per exemple, amb el tema del matrimoni, que dius, jolín, no? En realitat, o sigui, guai que anem a per això, no? Que anem a conquerir aquest dret en el qual també, o sigui, que també ens hem de poder veure reflectides en això, no? Però penses, jolín, el que hauríem d'estar fent aquí és rebentar el sistema
monògamo i la idea de família, no? Però bueno, que entres allí una mica amb aquesta lluita interna de... En realidad lo que volem es cremar-ho tot. De todas maneras, aquí lo más importante de todo es no perder esta capacidad crítica de ir a la raíz del problema. Y el raíz, efectivamente, es la imposición de una norma heterosexual. Confio i espero, si plau, que seguim resistint una miqueta a això, no? Que seguim en paral·lel al que el sistema vulgui fer, que és convertir-nos en una còpia del seu model exemple, que puguem seguir com trencant aquesta norma i que ens seguim visibilitzant no normatives.